Diumenge que ve és Sant Jordi i per escalfar motors avui parlarem amb un autor més o menys novell, però a poc es fa un lloc en el panorama literari català. És Antoni López Massó, guanyador l'any 2013 del Premi Carlemany d'Andorra per la novel·la L'home dels ulls grisos. Ara, just per Sant Jordi, acaba de publicar la seva tercera novel·la, Cristina, ambientada en la Terrassa tèxtil. Comencem el quarto de reixa. Antoni, què tal? Com estem? Molt bé. Gràcies de convidar-me per poder compartir amb vosaltres una estoneta parlant de llibres. Molt bé, benvingut. Estem ja a les portes de Sant Jordi. Ja, bé, això que dèiem, no? Una mica comences l'any 2013 amb aquesta mena de llibre que ara comentarem com va anar. Bé, a partir d'aquí t'hi has anat enganxant. Et consideres ja un escriptor? T'agrada que et diguin escriptor? Bé, si mires el diccionari, escriptor diu que és qualsevol que escriu qualsevol cosa. Doncs a veure, així tots podem ser-ho d'escriptors. El que passa que jo procuro tenir un gran respecte per la gent que escrivint s'hi guanyen la vida, que no és el meu cas. Jo escric per pur plaer, m'ho passo bé fent-ho, i penso que com que no tinc cap pressió de ningú per fer les coses, gaudeixo fent-ho i a més potser també puc fer-ho amb més tranquil·litat i sense cap mena de compromís amb ningú. Faig alguna història que m'agradi, generalment sempre lligades d'una manera o altra a coses de la nostra ciutat o fets de la nostra ciutat, i m'ho passo bé fent-ho, senzillament. Aquest primer llibre l'escrius l'any 2013, es publica, m'imagino que ja portava una mica de temps, quan de fet ja estava jubilat. Aquesta idea de llibre ja la tenies? Bé, ja sé que ve d'un cas d'un voluntarisme. Sí, aquest llibre va venir arrel del voluntariat que feia a Oncolliga. Vaig estar 10 anys fent voluntariat a Oncolliga, vaig veure un munt de casos de gent que cada un d'ells podia ser una novel·la, però jo no s'havia acudit mai d'escriure, no s'havia acudit, m'agradava llegir molt, però no se'm havia acudit mai. Sí, no tenies allò, les estones lliures allà, va escriure... No tenia ni cap mena d'idea d'escriure res. Però sí que un dia vaig pensar que dels casos que jo coneixia fent el voluntariat, m'agradaria per mi tenir un resum d'alguns casos que m'havien frapat més que els altres. Sempre hi havia algun que destacava més. Un d'ells va ser el que va donar protagonisme a L'home dels ulls grisos, que sense ser exactament igual que jo el descric a la novel·la, tenia moltes coses semblants. Llavors, al fer uns quants apunts per tenir un record per mi, em vaig adonar que tenia apunts sols, que si els lligava entre ells, donava... El resum era massa llarg, no? Sí, era més novel·la. I llavors vaig anar-hi afegint coses que podien ser lligar-ho i em va sortir L'home dels ulls grisos, que amb la sorpresa meva, quan el vaig presentar al concurs, perquè des que la família em deia per què no el presentes a algun lloc, perquè no havia presentat mai el lloc, ni sabia ni tenia idea de com funcionava. Quan vaig mirar per internet com eren els premis aquests, vaig veure que demanaven un mínim de folis, que fos d'un tema o d'un altre, i aquest en canvi era obert. Però aquest premi va ser una cosa que em va cridar l'atenció, que quan vaig veure que el jurat eren els membres, gent jove, dels instituts d'Andorra. O sigui, vaig veure que donar l'oportunitat al jovent de ser partícip d'una cosa d'aquestes era donar-los molta confiança i donar-los una credibilitat, i em va agradar molt. Vaig pensar, doncs mira, l'envio aquí, senzillament, perquè el jurat era un jurat de gent jove, amb la sorpresa que al cap de 4 o 5 mesos després d'haver-ho enviat em truquen del govern d'Andorra i em diuen, escolti, vostè és el guanyador. Sorpresa, total. Vull dir, a partir de llavors va venir després... temps de darrere, La dama de Vallparadís, perquè també La dama de Vallparadís va ser, jo com molta gent de Terrassa, passejàvem pel parc de Vallparadís, veies el castell allà, el castell Cartoixa, però en sabia molt poca cosa. La veritat és que en sabia poca cosa. I llavors em vaig començar a preocupar, a dir, aviam, aquest castell, per què està aquí, qui el va fer, qui va viure, quina finalitat tenia, per què castell Cartoixa, i vaig anar descobrint la història dels moradors del castell, de per què hi era, i em va sorprendre que l'última senyora que hi va viure, la Blanca de Centelles, va fer un viatge extraordinari, perquè
va haver d'acompanyar a una de les filles del rei Jaume II a casar-se a Viena. Esclar, la nena tenia 12 anys. Esclar, acompanyar, perquè la reina s'havia mort, acompanyar, això era una responsabilitat. I jo, esclar, vaig anar a Roma, però com hi van anar? Al 1315, com si anava de Barcelona a Viena. Però, esclar, no hi havia ni els vols aquests de baix cost, ni autopistes, ni res. I llavors vaig començar a buscar informació i vaig veure que hi havia molta cosa, però d'aquest viatge específicament no hi havia documentació molt completa ni escrita. I llavors, entre la part històrica que era certa del viatge, jo vaig relatar el viatge imaginant-me'l com podia ser en aquella època. I llavors la senyora aquesta va fer el viatge, aquesta nena va ser reina, va tornar la Blanca aquí, després va anar als cartoixans, i entre tot això explico una història que penso que és amena, agradable, i a més ens permet conèixer coses. Després tornem aquí a la Dama de Bellparadís. Quedem-nos un moment a l'home dels ulls grisos, perquè, clar, tu amb aquesta persona, amb aquest senyor, que va resultar que va estar a l'espionatge rus i va anar als Estats Units, clar, tu aquest senyor... Quanta estona compartís? Perquè això t'ho anava explicant les hores de voluntariat que feies, que havia de ser una a la setmana. Això va ser pràcticament... A veure, acompanyem el voluntariat d'un colliga, és molt complet, es feien moltes coses. Amb aquest home jo l'havia acompanyat diverses vegades i en els últims temps de la seva vida, un dia em diu, escolta'm, t'haig de dir una cosa. I digues, vaig pensar, i em diu, escolta'm, jo no sóc qui sóc, sóc un altre, i dic, a veure, jo vaig pensar que potser estava més sedat del compte o alguna cosa, i dic, aviam, què t'explica ara aquest? Doncs clar, llavors em va dir una sèrie de coses, i dic, aviam, i com si fa 3 mesos que ens coneixem, i ell m'ho diu, expliques ara, i ell, sense dir-m'ho, ja ho vaig entendre, que preveia que el seu final de la vida se li acostava. I tenia la necessitat d'explicar-ho. I tenia la necessitat d'explicar-ho amb algú, a qui fos, i el qui fos vaig ser jo, perquè és el que estava més a la vora. Que no tenia fills ni res, aquest senyor. No, no tenia família. Llavors teníem la confiança i m'ho va deixar a mi. Llavors jo, al cap d'un parell de dies, vaig tornar a preguntar més coses sobre el que ell em havia dit. Vaig pensar a veure si em lliga el que em deia o no, amb la sorpresa meva que em respon a tot allò, i a més em afegeix més coses. Jo primer vaig pensar, aviam, si aquest home s'ho està inventant per explicar-m'ho a mi, quin sentit té això? Inventar-se una història per explicar-me-la a mi ara. Vull dir, quan fa 3 mesos que no l'hagués pogut explicar, per què m'ho ha d'explicar? I a més, amb una sèrie de detalls que jo em va fer creure que m'estava dient la veritat, que me l'estava dient, perquè és que no tenia opció de pensar que no era així. I llavors, esclar, al cap d'uns quants dies va morir aquest senyor i jo em vaig quedar amb aquesta història. Sí, també em devies quedar una mica amb ganes fins i tot de saber més, no? Sí, esclar, perquè si jo m'hagués imaginat això, potser hauria preguntat més coses o hauria pres apunts, que no vaig fer res de tot això, però llavors al cap d'un temps a casa anava rumiant i vaig pensar, això és la història. Quan feia aquests resums de la gent que jo volia tenir un record, vaig pensar, però ostres, aquesta història és que, a veure, haig de començar per aquesta història a fer el resum, perquè aquesta és una història que no és normal. I llavors a partir d'aquí vaig començar a integrar coses i lligar algunes coses que em havia dit, buscar documentacions, i eren certes les que em havia dit, vull dir, totes les coses que em havia explicat, i em vaig quedar sorprès, i llavors a partir d'aquí vaig anar lligant coses i novel·lant tot el que no sabia, senzillament, per fer aquesta història. I, clar, amb el que t'explica ell, per això tu fas alguna tipus d'una feina, tasca de documentació històrica per intentar verificar d'alguna manera que es pogués el que deia, o clar, per la informació no es podia verificar res. No vaig mirar que el que em va explicar, que fos veritat tot el que em deia, però com que vaig constatar que moltes coses de les que sí que em deia havien succeït en el lloc que havien succeït i en l'època que ell em deia que havien succeït, amb una sèrie de detalls, vaig intuir, vaig creure que si m'ho explicava d'aquella manera és que hi havia participat, perquè em donava detalls de moltes coses que jo no havia llegit enlloc. I després, més tard, vaig trobar coses que s'assemblaven amb allò, però no era ben bé allò. I dius, doncs m'haig de creure que és veritat. I jo m'ho vaig creure i per això ho vaig posar endavant. I creus que aquest senyor ara avui en dia estaria content de veure la seva història
reflectida d'alguna manera, encara que sigui novel·lada i no tot, no tot a peu de lletra? Suposo que, a veure... O potser ja ho va explicar perquè difongués una mica la seva història. No, no era l'únic cas que amb el voluntariat jo m'havia adonat que molta gent explicaven coses en els voluntaris que estic segur que no ho havien explicat ni a les seves famílies, moltes coses. Per què? Perquè tenien la necessitat a última hora d'explicar-ho amb algú, de treure's una angoixa que poder portaven amagada, vés a saber per què, però vull dir que jo estic segur, jo segur que m'havien explicat coses, de la manera que m'ho havien dit, que a les famílies no els havien explicat. En molts casos de coses, poder tres o quatre, amb el temps que vaig estar, però que et frapaven i deies... I per què m'ho expliques a mi ara això? Potser a vegades, segons què, és més fàcil explicar un desconegut, entre cometes, no? Exacte, que algú de casa. Jo penso que sí, perquè no hi ha la pressió de la família i què passarà i què diran i que no sé què. I si sabies que tu ets una persona més o menys discreta i t'ho podien explicar i ells abocaven i es descarregaven una mica allò que tenien a sobre, doncs ho feien així, suposo que sí. El cas és que el senyor, com que no havies escrit res, no sabia que eres escriptor. No, no, per tant, no es va imaginar. No ho sabia ni jo que podia escriure. No ho sabia ningú. Molt bé, llavors, amb aquesta novel·la és aquest Premi Carlemany d'Andorra que comentaves, que això m'imagino que la sorpresa hauria de ser màxima, no? Màxima, sí. Va ser un premi per mi molt agradable i, a més, una altra cosa que em va resultar molt agradable va ser que, amb aquest premi, un cop el llibre s'ha editat, després aquest premi el donen al novembre, a finals de novembre. Després, aquests mesos d'abril o maig, quan el llibre surt, editat, l'autor ha d'anar als instituts d'Andorra, que són els que han triat aquest llibre, perquè vegin que la seva feina... Ha servit d'algú, no? Que no és allò de dir, s'ha fet això, i no el veiem. No, no, que vegin l'autor i vegin el llibre que ha sortit, el vegin físicament, i puguin comentar i fer les preguntes que vulguin, tot això. Això em va encantar perquè vaig veure els nanos molt, vaja, aquell jovent preparadíssim, amb ganes de saber coses, i a més em va passar una anècdota molt... El dia que vam anar-hi, que vam anar amb la meva dona que m'acompanyava, vaig comprar la premsa d'Andorra al matí, i hi havia una notícia que havien detingut una persona que feia 5 o 6 anys que estava a Andorra amb un càrrec, que a més tenia no era ell, era una altra personalitat. I un dels nois de la classe em va dir, escolti, el temps que estem, avui dia que hi ha internet, hi ha tantes coses digitals, vostè creu que es pot viure sense... amb una doble... o sigui, tinguent una identitat que no és la teva? Dic, mira, la premsa d'avui, aquí a Andorra, avui, vull dir, no és la premsa de fa... ha sortit d'això? Dic, aquesta persona estava... fa 5 anys o 6 que estava aquí, amb un càrrec que coneixia molta gent. I ningú se li havia acudit que aquesta persona no fos aquest. I amb un altre, vés a saber per quina raó el van detenir, no? Però són coses que poden passar i passen. Per aquesta primera novel·la, que l'home dels ulls grisos, tu t'assessores d'alguna manera com publicar, de la manera d'escriure? Jo ho vaig fer tal com jo ho vaig fer-ho i ho vaig enviar-ho tal com jo ho vaig fer-ho. Llavors, a l'editorial, que ho va publicar Proa, em van trucar i em van dir, escolta'm, publicarem tot això, farem la correcció que fem a tothom, si veiem que hi ha alguna cosa que ens sembli que no està prou bé, t'ho diem, i això. Em van enviar un parell de correus de 2 o 3 detallets, però coses que jo pensava, vaig creure sincerament, que milloraven, perquè jo no tenia experiència d'escriure, doncs a vegades una frase la poso d'una manera o la poso d'una altra, és el mateix, però és més correcte d'aquella manera, doncs em van 2 o 3 detalls d'aquests, però res més, va ser íntegre tal com el que jo havia fet, havia posat, i sí. I a partir d'aquí és quan l'Antoni López descobreix l'Antoni López escriptor i diu, doncs si aquest ha funcionat, doncs intentem seguir escrivint. Això mateix, m'ho vaig anar passant bé, ja tenia la Dama de Vallparides en marxa quan van donar el premi aquest, perquè ja la tenia feia en marxa, perquè vaig trobar que m'agradava, escriure, buscar, sobretot buscar documentació, buscar coses, i jo tenia la Dama en marxa, llavors vaig publicar la Dama, i tinc un parell de coses més en marxa. Una era ja aquesta de la Cristina, també, perquè sempre m'ha agradat relacionar alguna cosa de la ciutat amb els escrits, perquè penso que val la pena que el mateix, passant-nos-ho bé una estona si llegim, però que ens serveix per documentar-nos d'algunes coses que a vegades les sabem i a vegades se'ns han oblidat i va bé recordar-les, i va bé que algú te'ls posi dintre la mateixa novel·la, te les vagi explicant, com ara aquí, per exemple, aquesta de la Cristina,
doncs explica com la indústria terrassenca del 1920 estava treballant a tope, havia treballat d'això, va venir la baixa de feina perquè es va acabar la Primera Guerra i llavors esclar, les fàbriques, les comandes que venien de fora van parar-se en sec i esclar, va haver una caiguda de feina, els sindicats no arreglaven les coses parlant sinó a trets i l'empresariat, les patronals, contestaven a trets. I llavors hi havia el pistolerisme, hi havia les bandes de pistolers a favor d'uns dels altres, tota una sèrie de coses, la manera com vivien les fàbriques, les revoltes que hi havia, totes aquestes històries, com es va començar a fer la mútua de Terrassa, perquè molta gent que venia d'immigració perquè les fàbriques havien crescut molt, doncs es feia mal a les màquines perquè venien de zones rurals, no havien vist mai de màquines, es va fer la mútua, es va fer el gran casino, perquè les èlits terrassenques es poguessin diferenciar dels altres, que estaven al cercle garenc, totes aquestes històries, però a més ho faig amb la visió també d'una de les noies que a vegades molts de la gent, fabricants, dels que tenien cert èlit econòmic i això, doncs tots tenien alguna amiga o mantinguda. Doncs jo, des del punt de vista d'aquesta noia, donant-li protagonisme, passo per tots aquests punts perquè es coneixen aquestes històries, però continuo amb la seva vida, donant-li, no la deixo que és l'amiga i prou, sinó que li dono protagonisme perquè aquestes noies també tenien la seva vida. O sigui, que és una mica explicar episodis de la història, sí, novel·lats, no? Seria exacte. A partir d'una història fictícia, una història fictícia. A partir d'aquí explicar coses de la realitat que la gent una mica... Bueno, potser el 1920 encara hi ha algú que li pot sonar, però sí que està bé que les noves generacions que no en tenen... Que sàpiga una miqueta com vivia la gent a les fàbriques, com treballaven, què feien, totes aquestes coses. Sí, penso que és el que intentem fer. Creus que a les escoles es fa poca història local, s'ensenya poc d'on vivim? Jo penso que sí, jo penso que quan vam fer la presentació del llibre del Vallparadís, de la Dama del Vallparadís, primer ho vaig dir amb el regidor, dic, esclar, a veure, jo, per el que jo he preguntat i d'això, s'explica poc aquestes coses, per quina raó? No ho sé, però s'explica poc aquestes coses locals que em sembla que haurien d'estar més divulgades. Sí que és cert que un cop, si no sé encara si es fa o no es fa, un cop al mes, allà al castell mateix de Vallparadís, es fa una actuació, no sé si es fa cada mes o cada dos, una actuació un diumenge d'una actriu que fa el paper de la Blanca de Centelles, que explica, resumida, d'una forma resumida, en els que aquell dia estan en el castell, explica la seva història. Explica la seva història, però resumida, molt curteta, perquè fa una aparició allà, representa, no?, i explicant això. Però vull dir, de totes maneres, és que jo penso que sí, que tant tota la indústria tèxtil, tot el que ha sigut la ciutat i aquestes coses, doncs això, o les esglésies de Sant Pere, aquestes coses, s'ha explicat poc de manera fàcil i entenedora a la gent, perquè no cal fer resums com els historiadors que et fan detalls, s'ha de fer més assequible, més fàcil, que sigui més entenedor. Perquè aquests tallers que comentaves del Castell Cartoixa són voluntaris. Sí, això suposo que ho fan de tant en tant un dia i fan aquesta cosa per divulgar-ho una mica, no? En el cas aquest del Castell Cartoixa, la Dama de Vallparadís, aquesta inquietud per conèixer més, és a dir, és a partir d'una simple contemplació del castell i diem que aquí, a partir d'aquí, vas estirant el fil. Ves el castell, llavors dius, has de buscar un lloc que hi hagi documentació que dius aquest castell, quan el van fer, qui el va fer, per què el van fer, i llavors vas seguint tota la història fins que arriba que la Blanca el cedeix als cartoixans. Per això passa a ser Castell Cartoixa. I clar, a partir d'aquí, aquí se t'obre un món, perquè la ciutat no és que sigui massa petita, a partir d'aquí un món de novel·les se'n poden fer. Podries fer les que vulguis, perquè és que hi ha edificis històrics aquí de Terrassa que n'hi ha a la tira, jo què sé, les escoles industrials mateix, com van començar, perquè van començar, hi ha piles de coses. Piles, sí, sí. En aquesta de Cristina, precisament comença en l'edifici que ara estan aquests dies estan rehabilitant davant de l'Ajuntament. L'antic Ajuntament. Doncs comença allà la novel·la, perquè allà era la seu del Institut Industrial. Doncs les reunions dels fabricants i això es feien allà. Doncs són edificis històrics que a més donen una...
a veure, és formant part de la història de la ciutat. Encara que ara tingui altres activitats i tingués coses, han passat coses allà. I, clar, evidentment, a la que fas un llibre, en fas el segon i fas el tercer, m'imagino que n'hi ha més al calaix o al curs. Sí. Perquè sí. Això com ho fas? En fas un, acabes o en tens tres de... Generalment en faig un, però no vol dir que potser abans d'acabar-lo tinc una idea d'una altra cosa i començo, embasto una altra cosa i el deixo embastat i després vaig continuar amb això. Però generalment procuro acabar els que tinc començat. Però vull dir, a vegades en tinc alguna cosa embastada que llavors vas madurant, perquè a vegades se t'acudeix fer una cosa i potser quan l'has llegit i ho has escrit, tu mires i dius, ostres, no, doncs en treus la meitat i tornes a posar coses noves i vas fent. Perquè tens una rutina a l'hora d'escriure? Et poses unes hores concretes al dia? No, quan t'inspires... Quan tinc una estona m'hi poso i ja està, i si haig de plegar, plego. I si t'estàs 5 dies sense fer res, no passa res. No tinc cap mena de problema, vull dir que no, o estic 4 hores seguides o estic un dia que no escric res, no tinc cap problema. Vull dir, quan tinc una estona m'hi poso i ja està, no tinc cap rutina ni cap cosa, ni haig de fer res. M'hi poso i ja està. I la propera, cap on anirà? Què es pugui explicar? A veure, tinc un parell de coses en marxa. Més o menys, eh? Una penso que pot ser una cosa més aviat per jovent. No he fet cap cosa per gent més jove i també em fa gràcia fer una cosa que no sé si, a veure, que, si seré capaç de connectar amb el jovent, perquè això també és una altra història, no? A vegades tu t'imagines que el jovent és d'una manera, esclar, amb la teva edat, i llavors resulta que els altres no té res a veure amb el que tu t'estàs imaginant, però procures treure informacions i detectar coses i a veure. Anirem veient. Què et anava a preguntar? Sí, clar, tu et jubiles el 2002-2003 sí. de la drogueria Armengol. Sí. Però aquesta, L'home dels ulls grisos, surt publicada el 2013. En aquests 10 anys, què fas? Bueno, jo vaig, quan vaig, vaig entrar al voluntariat d'un colliga de missa el 2003, vaig estar-hi uns 10 anys, i vaig anar fent coses d'aquestes, però llegit, m'ha agradat llegit molt, però no se'm havia acudit de publicar res, i això havia començat-ho a escriure potser el 2011, havia començat a fer apunts d'aquests, llavors em vaig adonar que si ho anava omplint i era una novel·la, i no eren uns apunts que feia per mi, sinó que podia ser una novel·la, i com que buscant, sobretot cercant documentació, i m'ho passo molt bé, puc passar-me hores buscant documentació d'aquí d'allà, prenent apunts, i llavors de tots aquells apunts que tinc, procuro muntar la història amb tots aquells apunts. Vull dir, passant per llocs o fets verídics, jo hi faig passar els meus personatges per allà, per coses que són comprovades, no? Vull dir, llavors el personatge que passa per allà pot passar-hi, com podria passar un altre, no? Però pot passar aquest i en aquella època que passen coses. La família com respon a aquesta nova vocació? No, bé, tota la família estan encantats. Vull dir, ells, a veure, quan jo vaig fer el primer que vaig fer a l'Home dels Grisos, ells van ser els impulsors de que el presentés a un concurs, perquè a mi no se'm havia acudit mai presentar-me a un concurs. El vaig fer, ells el van llegir, tots em deien que estava molt bé, però esclar, que t'ha de dir la família. Vull dir, penses, bueno, doncs que... I algun amic també deia, no, escolta'm, que està molt bé, no sé què. I llavors va ser quan van dir, escolta'm, presenta'l a un concurs, presenta'l. I llavors va ser quan vaig buscar, molt bé, doncs presentarem un concurs i ja està, i va ser quan el vaig buscar, però és que no tenia ni idea com funcionaven ni els concursos, ni no ho havia fet mai. Estem a 4 dies, de pocs dies, de Sant Jordi. Sí. Últimament, els últims anys, per Sant Jordi, rànquings, el més venut, el que... tu ets partidari d'aquests rànquings, de que sigui el més venut, dels escriptors mediàtics, o en aquest sentit jo... reivindiques el paper de l'escriptor aquest modest? Jo penso que sí, que a veure, tots aquests rànquings i aquestes coses, no ens enganyem, vull dir, hi ha grans interessos de les grans companyies editores que els hi convé a vegades que els autors que ells patrocinen doncs quedin a primera fila, no? I a vegades és perquè realment en venen més, i a vegades és perquè potser no en venen tants, però també convé que hi siguin. Vull dir, a veure, una sèrie de coses que dius, el cas meu, o suposo que com gent com jo que fa els llibres per plaer, per fer-los bé,
escolta'm, jo faig aquesta precisament és una autoedició que he fet, perquè és difícil trobar editorials que vulguin agafar un llibre d'aquests, perquè ho entenc també, és un risc per ells, val diners, sobretot la distribució és molt cara dels llibres, perquè els han de portar a totes les llibreries, després recollir-los, si no, tot això val molts diners, i jo, escolta, si ho faig una cosa en plan local, que tenen un parell de llibreries aquí a Terrassa, doncs fantàstic, i ja està. I si, a veure, jo el que vull és, si jo m'ho he passat bé i algú que llegeix s'ho passa bé llegint, estic encantat de la vida, vull dir, no espero vendre milions ni fer-me ric, amb això, no, de cap manera, passar-m'ho bé fent-lo, i si puc que la gent que llegeixen s'ho passen bé, encantat de la vida. Que està clar que el dilluns hauríem de sentir quants llibres s'han venut i no que tal persona ha estat la més venuda. Antoni, hem d'acabar. Molt bé. El llibre Cristina ja el tenim a les llibreries? Ja el tenim? El tenim en un parell de llibreries de moment, la Quitarassa, la Bacus i la Temerària, i que tenen molt de gust. I el dia de Sant Jordi, m'han demanat per anar-nos a signar, i el dia de Sant Jordi a migdia estarem als dos llocs. Molt bé, Antoni. Doncs moltes gràcies, Antoni López Massó, escriptor. Gràcies i anirem seguint la teva trajectòria. Molt bé. I veiem què ens portes els propers anys. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs i vosaltres ens retrobem la setmana vinent. Aquí ha entrat el passat Sant Jordi, 24 d'abril, aquí al Quarto de Reixa. Adéu-siau, bona setmana. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.